Podcast C2català.cat, episodi 8è, el podcast que t'ajuda a provar el C2 i a comunicar-te en català correcte. Has dubtat mai entre fer servir el verb sentir o escoltar? Sí? Doncs no m'estranya. Fins i tot, els mitjans de comunicació s'equivoquen. Sí, ho has sentit bé, els propis mitjans s'equivoquen. I fixa't que he dit, he fet servir sentir, no escoltar. Saps per què? Bé, si no ho saps, no et preocupis perquè nosaltres t'ho expliquem. No fos cas que et passés com un examinant que, en l'exposició oral, va adoptar tan bé el rol que li havien assignat que va dir adreçant-se a un suposat públic: se m'escolta bé? Perfecte, doncs començo. Ai, quina llàstima, Tant que prometia. De vegades, fins i tot, fer servir escoltar en comptes de sentir pot ratllar la mala educació. Com quan un alumne va dir a mitja classe, en veu alta i davant de tothom: «Professor, no l'escolto!» Davant d'aquella impertinència, em vaig veure obligat a prendre el control de la situació i demanar-li que, si no m'escoltava i a sobre ho escampava als quatre vents, el millor que podia fer era marxar de classe. Sorpresos? Espero que no gaire. Però, per si de cas, us explico les diferències entre els dos verbs. La confusió ve donada, suposo, perquè en els dos casos el que sigui ens arriba per l'oïda, però això no justifica res. De la mateixa manera que distingim entre veure i mirar, tot i arribar-nos la informació pel mateix sentit, la vista, ho hauríem de fer entre sentir i escoltar. Escoltar és com mirar. Cal posar atenció per apreciar alguna cosa. En canvi, sentir és com veure. No cal posar atenció per apreciar alguna cosa. Escolta, a veure si ho sents. Mira, a veure si ho veus. Sí? M'explico? T'ho dic d'una altra manera. Fem un paral·lelisme. Recuperem la frase que va dir l'examinant. Va dir: se m'escolta bé? La podem comparar com si algú digués: se'm mira bé? No ho diríeu mai, oi, això? En canvi, sí que us sonarà bé se'm sent bé, de la mateixa manera us sonaria bé se'm veu bé. Doncs ja està, ja ho tenim. En aquest cas, en aquesta frase, el verb correcte és sentir. T'ha quedat clar? Espero que sí. Si t'ha semblat útil, no et perdis cap episodi i subscriu-te al podcast i comparteix-lo amb qui creguis que hi pot estar interessat. I si en vols saber més, entra a c2català.cat, on trobaràs un curs pensat per aprovar el C2. Aprèn a detectar els errors i a evitar-los des d'avui mateix. Encara't a l'examen sense sorpreses, ve sobre segur. Fins la propera!